l'Ajuntament de la Pobla ha obert moltes vies o diverses vies en el que té que veure en empreses i generar empleo i mantenir les empreses actuals, des d'activitats com el networking, perquè els empresaris se coneguen, els convenis en parlem perquè la gent tingui la possibilitat també de facilitar la eixida a mercats exteriors. I esta és una més, intentar que juntar una caixa important valenciana que a més té la garantia de que sempre està intentant buscar solucions. En esta és un conveni en el que busquem una solució més, una solució necessària, jo diria que quasi prioritària, que és el facilitar l'accés al crèdit. El que hem firmat avui és un conveni que nosaltres anomenem d'emprenedor, perquè bàsicament el que fa és recolzar a la microempresa, a l'autònomo, que crea ocupació, que crea treball, que crea l'economia d'alt detall, del dia a dia, la xicoteta economia de la societat valenciana, perquè nosaltres som una de les poques entitats valencianes que ja queda, som una cooperativa de crèdit, som amos, i per això la nostra implicació es financem. És a dir, el que fem al final és donar unes condicions molt avantatjoses per a les persones que volen emprendre i crear un nou negoci, de la Pobla de Vallbona en aquest cas, ficant rellevància, sobretot, i a més, en les persones majors de 45 anys, les famílies monoparentals, les dones, que també ho recull el conveni, però a més de tot això és una de les coses que en Caixa Popular volem.